La vaga general universitària del 17 de novembre va ser un èxit de participació. A continuació, us mostrem un recull de les diferents accions de conscienciació dutes a terme durant tota la setmana i de la manifestació celebrada pel Centre de Barcelona el mateix dia de la vaga. Pública? Sí. Privada? No. Pública? Sí. Privada? No. Pública? Sí. Privada? No. Pública? Sí. Privada? No. Volem una universitat que sigui per a tothom, una universitat per a les majories, una universitat per al poble. No volem una universitat d'elits, una universitat on només aquelles persones que puguin pagar preus molt alts, màsters encara molt més alts i mestratges privats a preus prohibitius. Volem una universitat a la que l'educació es consideri un dret, es consideri un dret necessari per a construir una societat democràtica. Vivim temps de crisi i la universitat no és aliena als seus efectes. El 2011, el sistema universitari català ha vist retallat el seu finançament en un 17%. Com a resultat immediat, centenars de professors, investigadors i personal d'administració i serveis han estat acomiadats. Els sous han caigut de manera generalitzada i els preus de les matrícules han augmentat al màxim legal. Però la cosa no s'acaba aquí. Pel període fins al 2014 es vol incrementar la retallada pressupostària fins al 33%. La crisi no és una fatalitat. No s'ha de convertir en una excusa per debilitar encara més la universitat. Al contrari, la crisi també pot ser una opció per promoure un canvi de model productiu que situï la universitat al centre d'un nou model econòmic. Ja és hora de deixar enrere un model de desenvolupament basat en el turisme i la construcció. Cal un canvi urgent d'orientació política a la universitat. Per això, avui, 17 de novembre, estem en vaga general. Hauríem de començar una campanya a cada una de les nostres universitats públiques denunciant i assenyalant aquestes fundacions i aquestes spin-offs que el que estan fent és privatitzar la universitat i mercantilitzar els nostres estudis i la nostra investigació. Hi ha un primer nivell que és la conseqüència directa de les retallades i la transformació del model d'universitat que estem patint actualment, que ja venia d'abans, però la crisi ells l'han utilitzat per intentar convertir la universitat en un espai en el qual els interessos privats, els negocis privats, i a més a més la pròpia investigació estigui subordinada als interessos dels mercats. Per què no tornem a fer una vaga el 15 de desembre a totes les universitats i continuem el procés? Estem guanyant, però ells són molt forts, necessitem estratègia, la lluita és llarga, força!